Ricard Urgell Hernández, director de l'Arxiu del Regne de Mallorca. Un dels grans tresors que guarda l'Arxiu del Regne és el fons dels protocols notarials. Els protocols notarials són entre 18 i 20.000 llibres, perquè encara està en fase de catalogació, de notaris entre el segle XIII i el segle XIX. I tenim escriptures, testaments, tenim inventaris, tenim documentació de caire matrimonial, dotacions, donacions d'intervius, escriptures de compra-venda. Nosaltres les conservam dins aquest fons de protocols notarials, que a més és el més consultat de l'arxiu. L'Arxiu del Regne de Mallorca és un centre de titularitat estatal i gestió transferida a la comunitat autònoma de les Illes Balears. Els seus orígens institucionals es remunten en el segle XIX, quan el 14 de gener de 1851, mitjançant Reial Orde, Isabel II instituí un nou centre de titularitat estatal a les Illes Balears que responia en aquells moments precisament en aquest nom, Arxiu Històric de les Illes Balears. Quines són les funcions d'un arxiu, i més concretament en el nostre cas d'un arxiu històric? Recollir la documentació que per llei li pertoca, en aquest cas documentació de les institucions representatives de l'Estat que es remunten en el segle XIII i arriben fins a l'actualitat. Conservar aquesta documentació utilitzant una sèrie de mitjans o tècniques arxivístiques que van des de l'organització, la descripció, la catalogació i continuen amb unes mesures bé preventives o correctives que tendeixen a assegurar la pervivència dels suports documentals. Servir als investigadors, que abasten avui en dia un públic molt ample, des de professors universitaris, estudiants, doctorants i qualsevol altra persona que està interessada per el món de la cultura i concretament en aquest cas de la nostra història i que s'adreça en el centre per poder consultar aquesta documentació. En dues modalitats. Una, que és el servei a la sala d'investigadors del document original, i una altra que és poder contemplar una reproducció digital d'aquest mateix. Una altra de les funcions d'un arxiu avui en dia i que també s'ha tornat fonamental és la difusió. Si passam a veure una mica quins són els fons documentals que se conserven aquí, podríem establir dues grans àrees, el que són arxius públics i el que són arxius privats. Els fons públics són els que corresponen a institucions que o bé antigament o bé més properament han tingut una representació del poder de l'Estat a Mallorca i a les Illes Balears, perquè l'Arxiu del Regne també és un arxiu plurinsular, això no ho tenim que oblidar. Aquestes institucions es remunten en el segle XIII, en el moment de la conquesta de Mallorca per Jaume I. Immediatament s'instaura ja la lloctinència. Aquesta lloctinència començarà tot d'una a generar documentació. Paral·lelament s'instaura, d'acord amb el procés de repartiment, s'instaura una escrivania que se diu l'escrivania de cartes reals, de les escriptures, de les transferències, dels impostos a pagar, etc. L'any 1249 s'hi situeix la Universitat de la Ciutat i Regne de Mallorca, que precisament el seu arxiu és origen primigeni de l'Arxiu del Regne de Mallorca. En el segle XIV ja la Universitat de la Mar Forana, a principis del XIV també la Procuració Real. En el segle XV tenim ja la presència de les actes del Gran Consell, d'extraordinaris d'universitat, de tota la documentació fiscal, que demostren que la Universitat de la Ciutat i Regne de Mallorca ja assolia un paper dins l'administració. Al segle XVI se forma la Real Audiència per privilegi de
de Felip II, i ja en el segle XVIII, en el decret de nova planta, i canvien totalment les institucions. La Real Audiència passa a ser la institució de govern, no només judicial. Arriba el període constitucional de 1812 i anys següents. Després tenim un altre bloc, el que són els arxius públics contemporanis, que serien els que arranquen del període constitucional a partir de 1835, després de la mort d'en Ferran VII, i arribarien fins a 1983, que és quan se constitueix la Comunitat Autònoma de les Illes Balears, amb la Diputació Provincial, entre institucions com el Govern Civil, tota la documentació generada per règim franquista, secció femenina, Secretaria General del Movimiento, Tribunal de Responsabilitats Polítiques, Sindicat Vertical, etc. És a dir, totes les institucions, tots els fons documentals d'aquests organismes que han tingut una vigència de poder a les Illes Balears són els que avui en dia formen el nucli fonamental de l'arxiu del Regne de Mallorca. És un arxiu que des del punt de vista del seu volum en quant a fons documentals és un arxiu dels importants a nivell de la Mediterrània occidental, tant per fons medievals o moderns com per fons contemporanis. Si ens referim ara als arxius privats, tenim un parell d'arxius nobiliaris que són molt importants, per exemple l'arxiu Torrella, l'arxiu del Marquès de la Torre, que són dues cases de lo que va ser la noblesa de Mallorca fins a la caiguda de l'antic règim. Comptant amb arxius d'empreses, amb arxius de particulars. Després tenim petits fons documentals que són producte de donacions, són producte de depòsits. Al centre, des de 1955, que procedent de l'Ajuntament, se va instal·lar a el que era l'antiga Casa de Cultura. Compartien espai, arxiu, biblioteca i museu. A partir de 2005, i quan la biblioteca pública se'n va anar a un nou edifici, el que és la façana i fins al primer aigües és una reforma de l'antic edifici i s'han fet unes construccions noves adequades a les necessitats actuals, a la part de depòsits i de tallers i laboratoris. La capacitat de l'arxiu en quant a poder acollir documentació ha passat dels 5.000 metres lineals que teníem antes de 2010 en els quasi 20.000 que tenim ara. Jo crec que l'arxiu del Regne de Mallorca ha entrat en el segle XXI.